recuperar la plaça de Sant Lleïr per als veïns de la zona, afectada per la paralització de les obres de la línia 9 del metro. Ha estat un dels principals objectius del districte d'Horta-Guinardó per aquest mandat municipal. S'ha instat la Generalitat responsable de l'obra a reurbanitzar la plaça i s'ha treballat amb els veïns en el projecte que ara s'ha començat a executar. Les obres, que ja han començat, preveuen la cobertura del pou de l'estació, la urbanització de la plaça i la millora de la mobilitat de vianants i vehicles mitjançant l'ampliació del carrer Ramiro de Maeztu. A nosaltres el que ens interessa més és tornar a tindre la nostra mobilitat, la nostra seguretat al carrer i sobretot unir les dues parts de la plaça. Hi haurà zones d'estada per a gent gran i espais de joc infantil. Per als comerciants serà un indret de vital importància perquè al barri hi hagi més vida a l'espai públic. Sense barri no tenim comerç. Lo fonamental és recuperar el barri. A partir d'aquí, indudablement, el comerç tirarà endavant i se recuperarà. Gran part de la superfície urbanitzada serà definitiva i es mantindrà el dia que es tornin a engegar les obres del metro. Un cop es reprenguessin, si fos el cas, les obres, doncs no quedaria perjudicada aquesta urbanització i, per tant, també ja seria de cara a mantenir-ho quan hi hagi l'urbanització definitiva. Les obres d'urbanització provisional tenen un pressupost de 2,5 milions d'euros i estaran acabades en 9 mesos.